El Terrassa continua imparable i aquest diumenge ha sumat la cinquena victòria consecutiva. El Gavà ha tastat el bon moment de forma dels agarencs i ha sortit derrotat de l'Olímpic per 3-0. Marcador curt en un partit on els de David Pirri han estat clarament superiors. Els 3 punts els situen en sisena posició, a només un punt dels llocs de play-off d'ascens. Des de la temporada 2006-2007, amb l'equip a segona divisió B, el Terrassa no aconseguia encadenar 5 triomfs seguits. Els registres, tant en atac com en defensa, es milloren jornada rere jornada i al descans els locals ja tenien encarrilat el partit. Carles Montoro, amb un potent xut des de fora de l'àrea, ha fet l'1-0 al quart d'hora i en el minut 36 ha arribat al segon. Batanero ha tret una excel·lent falta que Pere Sagarra només ha hagut de pentinar per superar Jesús Unzué. Una acció de Zambudió a l'inici del segon temps, amb una rematada lateral de la xarxa, ha estat l'ocasió més clara del Gavà en tot el partit. Isaac Maldonado s'ha encarregat de sentenciar la victòria per al seu equip amb una centrada xut que ha sorprès el porter visitant. Marc Vilajosana i Àngel Pérez han tingut en les seves botes l'oportunitat d'aconseguir un marcador més contundent. Satisfacció al final del partit a les files del Terrassa per la dinàmica que està agafant l'equip. Jo crec que cada dia anem a més, anem millorant les cosetes que fallem. Com ja et dic, la porteria a zero era una assignatura que nosaltres tenim molt en compte i avui s'ha pogut mantenir a zero i és molt important. Tenemos un equipazo delante, tenemos un gran equipo y el Gavà es muy muy buen equipo como juega de fútbol y le teníamos muchísimo respeto a este partido y a este equipo porque es un equipo que te juega de tú a tú, da igual el campo en el que esté y le teníamos muchísimo, muchísimo respeto y bueno, pero se ha visto que nosotros hemos estado muchísimo mejor y en muchas facetas, sobre todo en el primer tiempo, las hemos dominado. Empezamos a ser muchos minutos o a estar muchos minutos del Terrassa que queremos. El Terrassa té el proper diumenge una bona oportunitat de posar-se en places de play-off. Torna a jugar a casa, aquest cop davant del Figueres.